Els 8 membres de Manduka Latin Rumba s'ajunten l'any 2006. Les seves cançons, que passen pel son cubà, el funk, el reggae o la samba, els permeten a cada concert un viatge iniciàtic imprevisible, on les músiques d'arrel prenen protagonisme. Manduka Latin Rumba, el Gira Maresme 2009, conjuntament amb Bantum, The Club i Water de Water, un certamen que permetrà als seus guanyadors una gira per diferents pobles del Maresme i sales de concert d'arreu de Catalunya. A diaridelamusica.com hem parlat amb ells per saber com es presenta el concert final d'aquest certamen que decantarà la balança el proper divendres 19 de juny a Tordera. Qui s'amaga darrere els Manduka Latin Rumba? Bueno, darrere els Manduka Latin Rumba és un grup... Bueno, s'amaguen uns currantes, primer de tot, i després és un grup sorgit fa 3 anys, el qual, doncs, bueno, arrel dels 3 anys aquests hem anat introduint més membres a la banda, i bueno, amb un objectiu que és fer música. Sí, gaudir, disfrutar, no?, tocant, i bueno, som gent de Vilassar, del Maresme, aquí, del Mataró i de Premià. I bueno, hi ha intenció de posar un parell de membres més a la banda, però bueno, això és una cosa que hi ha més endavant, si un cas. Ja de moment, pues, nada, a disfrutar del que fem, una mica. Quina música i quins autors escolteu habitualment? Bueno, això és una mica complicat, perquè clar, som 8 membres, no? I així cada un té una tendència de música, no?, una mica diferent, saps? Cadascú escolta una mica de música diferent. Nosaltres intentem fer una música, saps?, que ens agradi a tots, però no anem, jo crec que no anem influenciats així en tema d'alguna banda o d'alguna altra banda, saps? O no ens volem assemblar una mica a ningú, saps? Llavors, pues, clar, deu ser el bo, no?, d'escoltar cada una música diferent i fer una mica de fusió de tot. I, bueno, aquesta és la música realment que escoltem. A mi personalment m'agraden grups que a la banda hi ha molts que no els agraden, però, bueno, cada un té els seus gustos. Vosaltres sou una banda sorgida sobretot de Vilassar de Mar. Us ha influït en alguna cosa ser del Maresme? En les lletres? En les melodies? Bueno, a veure, tothom té arrels, no?, d'aquí, sempre, i bueno, la música que fem també és una mica de... hi ha una mica de tot, saps? I les lletres i tal, doncs, són a nivell una mica més personals de cada membre de la banda, saps? I llavors, la música en si... ens ha influenciat com a qualsevol grup, no?, que sigui d'aquí del Maresme, no?, tenim poder, però també ha fet moltes partides llatines i coses així, al qual la lletra, pues, bueno, és una mica personal, no?, i tampoc anar fent. Expliqueu-nos aquesta dèria per la salsa, la rumba o el merengue. Com sonen tan cubans uns vilassarencs? Bueno, això crec jo que és una cosa que està en l'inconscient, no?, de cadascú. Crec que ningú guarda un mal record de la salsa. Tots hem viscut un moment en la infantesa, a la festa major del poble, de salsa, no? I crec que és màgic. Crec que és energia positiva a tope. I no s'acaba. És inacabable. Aquest proper divendres actueu a Tordera en la final del concurs Gira Maresme 2009, juntament amb els Wantun, Da Club i Water de Water. Expliqueu-nos una mica què és aquest festival i com es presenta el concert. A veure, és un concurs de música jove, es proposa una gira pel Maresme, no? Nosaltres som joves, som del Maresme i busquem gires, no? Doncs, perfecte. Perfecte. Trobo que el concert es presenta bé, és curt, no? Mitja hora és poc. Però, bueno, endavant, no? La maquinària està en marxa i donarem guerra. Què en penseu de les noves formes de distribució de la música? Encara val la pena treure un disc físic quan existeix MySpace, Facebook, plataformes P2P, pàgines web... No val la pena treure un disc físic. Ja no val la pena com a treball. Abans un grup treia un disc com qui construïa un edifici i el venia.
No, ara crec que els grups, els artistes s'ho han de currar bastant més i han de ficar-hi vídeos, i han de ficar-hi quadres, i han de ficar-hi animacions, making of, una història, tenen que explicar una història. Jo crec que ara és una mica més difícil fer un bon treball, perquè no sé si és més difícil o més fàcil. El fet és que un disc físic per si sol és un luxe. Finalment, parlem del futur. Teniu algun treball o nou projecte entre mans, els Manduk a Latin Rumba? Sí, tenim un preparat, volem gravar un disc a gener-febrer o desembre-gener. Volem gravar un tema a un disc amb moltes cançons i fer un DVD amb concerts, tot making of, bueno, una cosa divertida, no? Passar-nos-ho bé. El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència provada.